No sé què m'ha passat. Suposo que em vaig posar gelós. No tenies per què. No, ja ho sé. El Carles només és un amic. I tu no ets el meu nòvio. És així, no? Sí, ja ho sé. Tu i jo no som parella. Però de totes maneres, si sortissis amb algú, m'ho diries, no? Vaja, no tens per què amagar-te. Ara mateix no tinc ganes d'embolicar-me amb ningú. Millor. Sara? Sóc jo! Vés-te'n. Sí, per on? Per la finestra? Amaga't! Sí, home! Fes-ho! Que no! Fidel, no emboliquem més les coses. Vine aquí. Però com? Què feies? No trobo el mòbil. L'estic buscant i... Però si el tens aquí. Que tonta. Fa hores que el busco. T'estàs fent vella. Sí, i tu què hi fas aquí? Has suspès la subhasta? No, és a la tarda. Ajuda'm, que em sembla que m'he engreixat des que estic en aquesta casa. Esclar, tant de repòs. El que passa és que et compres roba massa petita. No penso passar de la talla 42, ho tinc claríssim. Estàs boja. Bé, me'n vaig. Si necessites alguna cosa... Em sap tant de greu que no puguis venir. T'ho passaries tan bé? Va, que faràs tard. Què passa? No sents aquesta olor? La que està embarassada sóc jo. Escolta, que has fumat? Com vols que hagi fumat? Això deu ser el veí de sota, que surt a la finestra a fumar i entra per tot arreu. O la Lucía. Ja l'esbroncaré, ja. Ja ho sap, que mentre sigui en aquesta casa no pot fumar. És un desastre. La despatxaré. No cal. Bé, si necessites alguna cosa em truques. Que sí, Sap que sí. greu. Ai, adéu, fins després. Adéu. Adéu. Ja pots sortir. Hòstia, noi. A tu et sembla normal que m'hagi d'amagar com si fos un lladre? No sabia què fer. Hòstia, noi, no podem continuar així. Ja ho sé. I això que ha dit de la Mercè i la Maisé? Et juro que m'ha faltat això per sortir i fotre les cales avall. Ja saps com és, no li facis cas. Però tu podies haver dit alguna cosa, eh? No tinc ganes de discutir amb ella. I a tu tampoc et convé. Almenys fins que hagi passat el judici. Hòstia, noi, sembla mentida que haguem d'anar fent aquestes coses, cony. No tinc edat per anar-me amagant. No fem res de dolent. No, estàs sonada, que no ho veus? I això que ha dit de la talla 42? Ja li agradaria a ella, ja. Però com... Sara...